És una de les alumnes del taller de dibuix i pintura de Valldoreix, ensenyant un dels quadres que s'exposen a la mostra 13 mirades, una exposició que recull el treball de 13 alumnes, 13 artistes, que participen als tallers que organitza l'àrea de cultura de l'entitat municipal descentralitzada de Valldoreix i que s'imparteixen a la Casa de Cultura. Alta assistència per inaugurar aquesta mostra, que compta amb més de 60 dibuixos i pintures. L'obra la fa cadascú a casa seva, el que vol, és lliure. Però quan estem al taller, aleshores sí que tenim de fer el que diu l'Elsa. 13 persones han participat en aquest taller sota la batuta d'Elsa Pons, una manera d'aprendre, no només a dibuixar. Que no és sols que aprenguem a pintar, aprenem a estar junts i a portar-nos a riure i a passar-nos-ho bé. A la inauguració hi han assistit amics, familiars, veïns del poble i també representació institucional. Hi ha coses molt maques i sobretot el que reflexen és molt sensibilitat, molt d'amor. I per celebrar la feina feta, copa de cava per tots els assistents. Aquesta exposició es pot visitar fins al 22 de juliol. Gracias.